aventura increïble que l'esperava a la mar Mediterrània. Ell vivia a París, on gairebé sempre plou, amb la seva companya, la Josanne, i els dos fills de la noia. Un dia van decidir anar plegats a Palma de Mallorca, on gairebé sempre fa sol. Van embarcar en un vaixell anomenat el Mallorquí. Sons i emocions.
difícil, però va ser carregar el piano. Quan feia unes hores que navegava, els carboners que hi havia a la sala de calderes es van adonar que el terra s'havia negat d'aigua. De seguida van avisar el capità, que va fer sonar la sirena i va cridar per megafonia. Atenció, atenció, tenim una via d'aigua! Tothom a ajudar! Va córrer a la sala dels equipatges i es va quedar corglaçat en veure que les potes del seu piano ja estaven cobertes per un pam d'aigua. Ajudeu-me a treure el piano de l'aigua. Podem pujar la coberta, va proposar Jorsan. I fou així que una trentena de mariners van provar d'arrossegar-lo fins al pis de dalt. Però quan el capità va veure els seus homes empenyent instruments, va cridar enfurismat. Atureu-vos, beneïts! A dalt no hi cap un piano tan gran. Un enginyer que anava a bord va suggerir a Chopin que fes servir les politxes i les cordes de càrrega i descàrrega que hi havia al vaixell. El compositor, l'enginyer i uns quants mariners van fer la feina. Thank you.
Posem en un bot salvavides, va preguntar el fill petit de George Sand. Molt bona idea, va aplaudir content Chopin. Mitjançant la plataforma que hi havia a la sala d'equipatges, van transportar el piano fins a la barqueta més propera. Chopin no va abandonar en cap moment el seu estimat instrument i d'aquesta manera van aconseguir posar fora de perill el piano del gran compositor. Després d'una hora ben bona, tot estava adobat. Hi va haver aplaudiments espontanis, crits d'alegria i molta eufòria entre els viatgers. Com que pujar una altra vegada el piano a bord era una tasca massa complicada i arriscada, van decidir de subjectar el bot salvavides al mallorquí. I així, compositor i piano van ser arrossegats més enllà fins a la illa. Sortosament, la mar estava plàcida. A Mallorca, van descarregar el piano al bell mig de la platja. La família i la resta de viatgers van marxar cap a l'hotel, però Chopin no. Ell es va quedar tot sol per comprovar que cada tecla sonés bé. Se li va fer de nit i es va adormir recolzat al seu estimat instrument.